Un matí de bon dia, el gall cantant, dels mots de ponent pugen fumera i flam. Pels cristians la nau bo corre com llamp, Ricolf amb sa mainada surt del seu mas, Bengot amb 30 llances de son palau, a globs dels boscos ixen més cristians, de les coves més fondes altres eixams, del riu els rallers venen, fembres, infants, tots són destrals i llances, forques i pals, basseges i sagetes, dalles tallants, per tot arreu ressona. Madonna val! Ja sou en corns i gralles, sou en tabals de l'estol del bon comte Ribagorçà. Els desfidels d'ell fugen, venen volant, per davant els encalcen els de Pallars, per tot arreu retrona. Bernat! Bernat! El gran ressò tremola en els monts i els valls, no menyspreu les noves del vell joglar. Ja s'acaba la gesta del pros Bernat, que vingué braç de ferrer amb cor lleial, vence moltes batalles dels fers alarbs, gran honor i gran terra saber guanyar. Regnaven i sabent al riu saltant, i en les dues nogueres, ençà i enllà, i en les amples cingleres de l'alt Montblanc, als murs vells posar torres, viles poblar. En Ovarra fundar monestir sant, ses cel·les acollien monjos cantants que ara preguen per l'alma del pros finat. Allí en vas d'alabastre amb teu diajau, la cançó ja és finida del pros Bernat. Adeu, que Pau ens doni en si agrat.